La veritat és que és molt important veure que continua la lluita que va iniciar la meva mare i veure que hi hagi tanta gent unida per una mateixa causa. I molt orgullosa de tothom i de veure que això continua. És que no s'ha de perdre l'esperit i que s'ha de seguir lluitant perquè si no estem units no aconseguirem arribar fins on es vol arribar. Caramba. I'm so happy. I've come number 2, but the guy that won, he took me round for a very fast time, so I'm very pleased. It's my first time running here, and that's my fastest time ever, so I'm very pleased. Estoy muy contento de ganar la carrera la segunda vez. Bueno, la carrera ha pasado bien. La verdad, hoy fue un día tranquila, ¿sabes? Como entreno, porque tenemos el Ramadán y la verdad yo no quiero apretar mucho. La verdad, para mí es un honor para correr una carrera solidaria. Bueno, nosotros tenemos que competir en estas carreras solidarias. A veure, avui la cursa tocava ajudar-lo a ell, ¿vale? Perquè volia fer marca i hem anat tot el rato a ritme, el que passa és que bueno, al final pues, he apretat una miqueta per intentar guanyar perquè teníem un altre nano que estava allà al mig, però la idea era que fes ell marca i intentar pues, bueno, entrar junts, que era gaudir el més possible. Bastant bé, la veritat. O sigui, l'objectiu assolit, al final he patit bastant, però bé, la veritat és que molt bé. Aquesta sí, i també és solidària. N'he fet molt poques jo d'aquestes. I és curiós perquè jo sé quina malaltia era aquesta, la de l'ELA, que, bueno, curiosament ho vaig estudiar aquest any i tal, i la veritat és que molt bonic. El primer any que participo en aquesta cursa ha sigut tot un plaer participar-hi i per sort el temps també ens ha acompanyat, o sigui que m'ho he passat molt bé i l'any que ve la repetiria. Està molt bé que les curses no només es sentin en el seu propi benefici, sinó que hem de suport en investigació o algunes malalties que són tan conegudes i em sembla molt bé que organitzacions com la Sansi facin aquests esdeveniments. Jo crec que és una cursa ja institucionalitzada, que és un esdeveniment allò important per la ciutat, molt consolidada i que cada vegada és més coneguda perquè cada any hem tingut més participants. I jo crec que és una gran cursa que ajuda a fer visible una malaltia molt greu que pateixen poques persones com perquè sigui allò un clamor a la ciutat i que és el que volia la Isabel, fer que aquesta malaltia fos visible i coneguda. Una mica més emotiu per tots, especialment per la família, per la seva filla, la Clara, per al Pepe, i jo crec que és el primer que hem d'agafar el seu testimoni, no? Per això vam poder posar aquesta pancarta, la foto la va triar la seva família, la frase també, com a recordatori perquè va ser ella que ens va empènyer a tota la ciutat a ser solidaris amb aquesta malaltia perquè era una dona valenta capaç de fer una frase com aquella, que les coses depèn de com te les agafis a la vida. Costa que es digui cursa Isabel Rojas. La veritat és que, bueno, malauradament, és l'ausència, per desgràcia, més destacable, no? Nosaltres hem fet tot això i van començar gràcies a ella. És una cursa que ha crescut molt, he tingut la gran sort que aquest any ha pujat un 27%, quan totes les curses estan baixant, i sobretot, doncs, bueno, la gent que és molt solidària, no? Jo crec que s'hauran recaudat pràcticament entre 4.500 euros i 5.000, perquè encara estan fent Guardiola de la Fundació, i sobretot agrair als participants, no? 1.400 inscrits, un dia com avui, i la gent, bueno, és un ambient molt maco i jo crec que, bueno, donar-li continuïtat sobretot i, com no, agrair també a la Isabel perquè ella va ser la gran impulsora d'aquesta cursa. Jo crec que ja els carrers s'han quedat petits, la veritat, sobretot al principi, i, bueno, tindrem que replantejar el recorregut, que sigui encara més ample al principi, que és un volum de corredors molt gran, i jo crec que, bueno, la gent li agrada, no?, perquè passa per llocs molt emblemàtics de Sant Adrià, pel fòrum i tot això, al costat de la platja, o sigui, tot això també els corredors populars ho agraeixen, i com no, els atletes d'èlit, no?, que ha guanyat Raduan Nur, que és un atleta molt bo, destacable, que ha guanyat la cursa del Corte Inglés i que avui també ha fet una gran marca.